Hola, Amèlia. Hola. Estàs contenta d'haver estat 6 anys al Collserola? Sí, m'ho he passat molt bé, he conegut a molta gent diferent i tornaré a repetir. Ah, mira que bé. Escolta, i has après molt o què? Sí, també. Hi ha propers molt divertits. Tu ja saps que el Collserola aquest any és l'últim any que fa el primer batxillerat i que sembla que el volen tancar. A tu què et sembla això? Em sembla molt malament perquè jo crec que aquest institut està molt bé en conjunt, que està ben situat, que els alumnes són bons, els professors també, i que no hauria de tancar-se perquè hi ha molta gent que hauria de tenir l'experiència que he tingut, que ha sigut molt gratificant. Molt bé. I escolta, o sigui, tu, com abans parlàvem, repetiries, no? Sí. Però no de curs. No. Tu has acabat segon de batxillerat i què penses estudiar? AD, Administració i Direcció d'Empreses. Carai, molt bé. Gràcies, Amèlia.